Efectivament, així és, cada cop més gent està dient adeu a la tele i es passa a la TDT. O bé es compra un descodificador extern o bé canvia de tele, com podem comprovar aquí darrere meu. Perfecte. El secret d'una bona TDT és aquest. La senyal és digital i viatja comprimida, concentrada. I per tant, on abans hi cabia un canal, ara n'hi caben 4. I tots els canals arriben a l'antena de casa teva. Vinga, vull que ens fixem aquesta última dada. Més de la meitat de les cases de Catalunya, o sigui, més del 50% ja estan preparades per rebre la TDT. Jo no sé què en penseu vosaltres, però això canviarà d'alguna manera, de forma substancial, la manera de veure la televisió, perquè la gent podrà participar des de casa seva de forma interactiva. Quines sigles ha de portar un descodificador si vols veure la TDT? A, DNI, B, DBB o C, NBA? La C. No és correcta. Rebot. La B. Correcte, Digital Video Broadcasting, perquè recorda, si no porta les sigles DBB, no compris el descodificador. I pel que fa a l'abans de previsió, aquestes 24 comarques quedaran cobertes al desembre del 2008. Quedaran cobertes vol dir que podran veure la TDT. La resta de comarques es cobriran al juliol del 2009. Els canals actuals es mantindran estables, però se n'incorporaran de nous i cada comarca tindrà els seus canals locals. Més informació. I el sistema digital de la TDT també permet veure les sèries en d'altres idiomes, com per exemple el txec, el finès. Hi, guy. Hi. Is Larry here? He's gone. He's buying TDT. What? But he doesn't watch TV. He doesn't, but nen, com es diuen clients en anglès? Quines sigles ha de portar un descodificador si volem accedir als serveis interactius? A, NIF, B, IRPF o C, MHP? La C, MHP. Sí, correcte. Més per tenir una TDT com cal a casa calen 3 ingredients. El primer, saber sistema dins de la zona de cobertura. Perfecte. El segon, fer adaptar l'antena per un instal·lador professional, d'aquells que porten el distintiu Agent TDT. I el tercer, tenir un descodificador. N'hi ha d'externs i d'integrats a la tele. En un desplegament de les Conselleries de Governació i de Cultura i Mitjans de Comunicació s'activaran al mateix temps tots els canals, nacionals, locals i estatals. Si tinc més d'una tele a casa, què faig? Doncs molt senzill, un descodificador com aquest per cada tele. Es connecta a la tele amb l'euroconnector i ja està. Ja teniu TDT a casa.